Feia vergonya dir-li a la meva mare, mama, em pica el xotxo, saps? Si tens 14 anys i et pica el xotxo, Vulguis dir-li menys vulva. probablement no tinguis un problema gegant, simplement tens una cistitis de cavall o candidiasis vaginal. Us donem consells per evitar-ho al màxim. Quan aneu a la platja o a la piscina, us hàgiu de banyar, porteu 2 banyadors. Quan esteu prenent el sol i us canvieu el biquini, perquè estar molles no és una opció. Allò que et comença a picar una miqueta, menja iogurts o alguna cosa que tingui probiòtics que ajudin a la flora vaginal o com es digui. Anar airejades, pantalons apretats i a l'estiu dir-li a la candidiasis que vingui. Calcetes que siguin el màxim de cotó i el màxim transpirables possible. No dormiu amb calcetes ni amb tanga, de veritat. Podeu posar-vos un pantaló de pijama de cotó o el típic calçotet de tio d'avi. No us penseu que és per falta d'higiene, perquè és que no ho és. Ni tampoc. De fet, no us passeu amb l'higiene perquè això també és dolent. El màxim de sabons neutres i sense massa perfums i coses rares. Cuideu-vos el xutxet!